Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui hem portat La Furgo fins a l'associació Afanoc, aquí a la ciutat de Tarragona, per un motiu ben especial, i és per una iniciativa solidària que ara en sabrem més detalls perquè en tenim aquí el Jordi Rodríguez, el coordinador d'Afanoc Tarragona, però és que han tret unes galetes solidàries i bueno, que les podrem comprar ara durant aquest Nadal, no? És així, explica'm quin és, primer que res, el nom tan curiós d'aquestes galetes i què són i per què les heu tret? Aquestes galetes solidàries són els xuclets, que estan fetes per Neula Sentirs, que han col·laborat amb nosaltres, amb la FANOC, amb l'Associació de Familiars de Nens i Nenes amb Càncer. I aquest nom tan curiós ve de la Casa dels Xuclis. La Casa dels Xuclis és un recurs d'allotjament, una residència que oferim a les famílies que han d'anar a Barcelona perquè tenen un infant amb càncer. Barcelona és l'únic lloc on hi ha els hospitals de referència, llavors, per tant, les famílies de Tarragona, Lleida i Girona s'han de desplaçar sí o sí a Barcelona. I a la Casa dels Xuclis rep aquest nom perquè els xuclis són uns éssers imaginaris que va crear la Roser Capdevila, la creadora de les Tres Bessones. Són uns éssers imaginaris que el que fan és xuclar els mals rotllos. Llavors, aquestes galetes, els xuclets, tenen aquest paral·lelisme, no? Que són per xuclar els mals rotllos. Molt bé. I on podem comprar aquestes galetes? Sí, les podem comprar físicament a les botigues de La Sirena i a Matlleu Origen, i en línia, si entren a la nostra pàgina web, hi haurà un enllaç a la Granja Foods on també es poden comprar en línia. Sí. Molt bé. I al comprar aquestes galetes que comentem, de quina manera ajudem? Com és simplement comprant-los i un percentatge va destinat a l'associació? Com funciona? Íntegrament, tot l'import íntegrament va precisament al manteniment de la Casa dels Xuclis, aquest recurs d'allotjament on les famílies poden estar a prop dels infants amb càncer. Llavors, tots els diners que recapten ens ajuden a poder mantenir tot allò que fa FANOC. I essencialment, en aquest cas, bàsicament es van dirigides a això, a la Casa dels Xuclis, per poder mantenir aquest recurs d'allotjament. Molt bé. Aquesta és només una de les iniciatives, de les moltes que feu des de FANOC. Explica'ns una mica, per a qui no ho sàpiga, què feu des de l'associació, com ajudeu? Des de FANOC el que fem és acompanyar les famílies durant tot el procés de la malaltia, és a dir, des del moment que hi ha un diagnòstic de càncer infantil, del fill o filla, nosaltres el que fem és acompanyar-los amb tot allò que no té a veure amb la part mèdica, és a dir, tot allò que es mou i que succeeix quan hi apareix un càncer infantil, tot l'acompanyament emocional, l'acompanyament social. Els oferim el recurs d'allotjament, que puguin estar a prop dels hospitals de referència, i a més activitats d'oci lliure, atenció educativa, ja que els nens o nenes deixen d'anar a l'escola, és a dir, tot allò que no té a veure amb la part mèdica, a FANOC està al costat de les famílies per ajudar-les i acompanyar-les. Molt bé, i com... Clar, a l'hora de posar-vos en contacte amb aquestes famílies, amb aquests nens, amb la malaltia, com funciona això? Són ells els que venen aquí a l'associació, vosaltres, des dels hospitals, o sou vosaltres els que aneu a buscar-los? Correcte, com et deia, els hospitals de referència estan a Barcelona, l'Hospital Sant Joan de Déu i la Vall d'Hebron, i dins d'aquests hospitals tenim els professionals i professionals de la FANOC. Llavors, des d'allà mateix ja detectem les famílies que tenen un diagnòstic de càncer infantil del seu fill o filla, i allà ja comencem a actuar. Llavors, teòricament, si tot va bé, el que fa la família és tornar, en aquest cas, a Tarragona. Llavors, a cada seu, des de Tarragona, Barcelona, a Girona o Lleida, continuem acompanyant les famílies un cop retornen a la seva població. Molt bé, i tornant a les galetes un altre cop, han sortit ara, però no sé si és una campanya només per ara, les dates de Nadal, la idea és que continuï i s'allargui més en el temps? No, surten ara coincidint amb la campanya de Nadal, però són per tot l'any, és a dir, és una galeta solidària que va més enllà de l'època de Nadal, i és una galeta solidària que d'alguna manera hi ha tres impactes. La primera, evidentment, és el seu sabor, que és molt bo. Després, cada pot de galeta es porta un missatge inspirador. I finalment, doncs, hi ha aquesta contribució solidària que ens ajuda a mantenir la Casa dels Xuclis. Un missatge inspirador, com en les pròpies galetes, una frase, un missatge, suposo que dirigit als nens, no? Correcte, és un missatge dirigit als nens, però que podem agafar cada persona que es mengi aquestes galetes. Són missatges que el que fan, d'alguna manera, et deixen, a part del bon regust, del sabor, doncs un regust inspirador i motivador, no? per continuar endavant. Però jo crec que, bueno, que el més important és això, no? Que finalment el que acaben contribuint és a poder mantenir tot allò que fa la FANOC, i en aquest cas la residència que oferim a les famílies quan tenen un nen amb càncer.
Molt bé, ja per anar acabant, també volia preguntar-te sobre aquesta col·laboració. Comentaves que les galetes no les heu fet vosaltres, com heu contactat amb els, bueno, els artesans, els pastissers que fan les galetes, com ha sigut aquesta col·laboració i si us ha costat o no trobar... Ha sigut molt senzill, des de Neules Artesanes, Sentirs, des del primer moment es van voler implicar amb nosaltres i és precisament amb implicacions com aquestes, és a dir, empreses com en aquest cas Neules Sentirs, que fan possible que Fanocs continuï. Nosaltres, totes les despeses, és a dir, les famílies no han de pagar res, tot és gratuït per les famílies. Però pot ser gratuït precisament per això, perquè hi ha empreses, com en aquest cas Neules Sentirs, que s'impliquen i que decideixen doncs, fer alguna cosa per en aquest cas, els nens i nenes amb càncer. Doncs molt bé. Ja l'última sí que... Com podem, com comentaves ara, des de les empreses o des dels comerços, com podem com a particulars ajudar a l'associació, ajudar a la causa, més enllà de poder comprar les galetes, evidentment? Com... Hi ha moltes maneres, des d'una simple donació que ens ajuda moltíssim fins a implicacions. Una implicació que és implicar-se és, per exemple, organitzar qualsevol event, torneig solidari, una xocolatada. Hi ha moltes famílies que a vegades organitzen una xocolatada, escoles... Jo el que proposaria és que es posin en contacte amb nosaltres, que busquin a la pàgina web a Fanoc, a les diferents seus de Barcelona, Tarragona, Lleida, Girona, i que nosaltres els explicarem la manera de col·laborar. Però és senzill i ho agraïm moltíssim. Doncs molt bé, moltes gràcies Jordi pel teu temps i per les teves paraules. I res, a vosaltres, ja sabeu, aquesta nova iniciativa solidària de Fanoc, aquesta i moltes més, i moltes maneres, com ens en comentava, d'ajudar l'associació i d'ajudar, evidentment, als nens i a les famílies que pateixen aquesta malaltia. Ens veiem en la propera furgó. Adéu!